I per tant, ara el que estem exigint al govern de la Generalitat és que un mes i mig d'acabar l'any 2023 aquests recursos arribin clarament i explícitament al territori. Encara no han arribat i per tant, nosaltres una de les coses que exigim més a aquest govern és que compleixi les lleis. La modificació que es va fer de la llei del fons nuclear és una llei aprovada al Parlament i per tant han de complir-la i han de complir-la ja. I si no, segurament serà una de les exigències que posarem sobre la taula si anem a una negociació pressupostària per l'any 2024, perquè cal que aquests recursos arribin. Presentar la llei de fons agrari, una llei que és molt important en el territori, que aportarà al voltant d'uns 30 milions d'euros més a lo que és la pagesia de tota Catalunya en aquest sentit, i que farà que arribéssim als màxims que permet de subvenció que permet la política agrària comunitària, que podrien ser el 80-85%. Creiem que és una iniciativa molt important perquè l'agricultura, la pagesia, és l'eix vertebrador i el punt de paller, com si haguéssim el pal de paller de lo que és el món rural.